S'espera que el Consell d'Administració de Reus Mobilitat i Serveis aprovi aquest dijous la compra d'una nova nau a l'Avinguda del Carlet número 1620 per 850.000 euros per tal d'ubicar-hi el nou mercat del Carlet. Aquestes noves instal·lacions disposen de més de 1.800 metres quadrats útils per espais de venda a una superfície semblant a la de l'actual mercat. En aquest esperen comptar amb espais per a paradistes, un espai de supermercat amb autoservei i una zona destinada a la restauració. Tot plegat arriba després que el consistori anunciés que el pròxim juny del 2024 el mercat del Carlet actual tancaria pels alts costos que suposaria reparar les instal·lacions actuals. Un anunci que va rebre el rebuig de bona part dels veïns del barri i l'oposició, principalment la CUP i el PSC. Els socialistes, de fet, van recollir 9.000 signatures per aturar el tancament. La compra de la nau és la millor opció que creiem que tenim en aquests moments perquè l'activitat del mercat a la zona tingui continuïtat. Com saben, les concessions als paradistes del mercat actual van acabar el juny del 2019 i la pròrroga caduca, les dues pròrrogues que successives que hi ha hagut, el juny del 2024. Qualsevol actuació en aquest espai ha de contemplar la reforma del mercat, l'aparcament de l'estació d'abusos i altres edificacions i equipaments amb costos i terminis que no els fan viable. L'habilitació del mercat al nou emplaçament implica tràmits urbanístics, costos i un horitzó temporal viables i molt més reduïts. La compra de la nau, entenem, i així s'ho comparteix el govern, que és una molt bona opció. Amb l'objectiu de no perdre el mercat i donar-li una continuïtat, el govern reusenc ha anunciat que comptarà amb una nova ubicació més cèntrica i on pot donar molt de joc comercial. Una opció que aclareix que l'actual solar on se situa l'actual mercat es destinarà a altres tipus d'equipaments. El govern de Pellicer hi proposa, entre d'altres, un alberg o una sala de concerts. Crear una nova centralitat al sud de la ciutat. Convertir la zona del Carrilet en un nou pol d'atracció on hi hagi vida quotidiana les 24 hores del dia pràcticament. Millorar la connectivitat amb el seu entorn. I com sempre hem dit també, millorar la qualitat de vida de tots els que viuen en aquella zona, però no només, sinó també per al conjunt de la ciutadania reusenca. Perquè, com dèiem, no és només un projecte de barri, no és només el projecte del Carrilet, sinó que és el projecte de la ciutat de Reus i de la seva zona sud. Una vegada Reus Mobilitat i Serveis aprovin la compra i s'assigni el contracte, l'empresa municipal podrà començar a redactar el projecte arquitectònic, el qual encara no està tancat, i també a comercialitzar els espais de l'equipament amb els paradistes de l'antic mercat o bé de nous que s'hi vulguin afegir.